Els arquitectes Helena Major i Andreu Ribas són els guanyadors del Premi Plana de Vic, que concedeix el Patronat d'Estudis Osonencs. En el marc de la 102a Festa Anual de l'entitat, els autors de Borgonyà Arquitectures cap a un model ecològic han estat reconeguts pel seu treball, en el qual revisen, a partir d'un cas d'una colònia històrica com Borgonyà, com s'ha intervingut en el territori en el passat, aportant suggeriments de com millorar-ho des d'una òptica ecològica. Jo crec que l'oportunitat que es publiqui justament ofereix un mitjà de difusió del contingut que jo crec que celebrem moltíssim, no? Que al final, no, una mica aquest treball acadèmic, semipràctic, però com que es genera dins de la universitat, no es quedi en un calaix, sinó que pugui fer difond, no? Pugui fer-se en difusió. I sí que és un treball que està molt plantejat a moda de manual o a moda de donar unes certes eines, i per tant, diguem-ne que ja es va fer molt amb la intenció de que sigui el més públic possible i que se'n pugui fer ús. Per tant, com que rebi un premi com aquest i que tingui aquest reconeixement, jo crec que suma a que potser arribi a mans de més gent i per tant pugui acabar sent pugui ser pràctic com el que ha estat dissenyat per ser una mica. L'entrega de guardons va ser la darrera proposta que se celebrarà al Temple Romà fins al maig de l'any vinent, i és que el 18 de novembre comencen les obres de restauració de la coberta de l'espai, motiu pel qual se suspenen les visites al temple i al jardí a banda de qualsevol altra proposta prevista dins el monument. És una renovació sencera que afecta elements estructurals com unes grans encavallades de fusta que són les que sostenen la coberta i que en algun punt, doncs, a causa de les humitats estaven danyades, i després hi haurà també una solera que no hi és, i un canvi total de les teules, que això és interessant perquè, a part de ser teules noves, seran teules romanes, d'acord amb els models que, entre altres llocs, per exemple, es conserven al Museu de Vic i també en altres llocs del territori. La gala d'entrega de guardons també va premiar el sabenc Tian Torra en el marc del 12è Premi Plana de Vic Jove pel seu treball sobre les energies renovables. Durant l'acte es va anunciar que els músics Rafael Subiracs i Arnau Tordera rebran el títol de membre de mèrit.